Bueno, aquesta és la tercera conferència que està englobada amb aquesta assignatura de temes actuals d'economia. Seguint amb la tendència de les conferències fetes en el primer trimestre i ara amb aquestes de la segona, amb aquesta assignatura, tenim un altre conferenciant de relleu, el Josep Maria farà la seva presentació. Jo només agrair-li moltíssim que hagi acceptat venir aquí. Sabem que ara està molt ficat en molts temes acadèmics, en la seva retorn a la universitat està sent molt fructífer. I ara només un detall, només per dir-ho perquè m'ha fet gràcia, perquè quan es va posar la primera pedra en aquest Tecnocampus, ell aleshores era el conseller d'Economia aquí de la Generalitat, i li va correspondre amb ell posar la primera pedra. No sé què hi va posar, un diari o un dia, no sé. O sigui que en tot cas, ell, que no havia tornat massa, excepte un parell d'actes oficials aquí, ja la Pili també, que en aquells moments ja era la regidora. O sigui que està molt bé, que a banda de la primera pedra avui em posi una altra, que sigui que vosaltres agafeu aquest gust per als temes d'economia, que vingui gent experta com el doctor Castells, crec que és un privilegi que podeu tenir, i aprofiteu després, si voleu fer alguna pregunta. I passo amb el Josep Maria, que farà la presentació més formal del doctor Castells. Bueno, hola, què tal? El doctor Antoni Castells és catedràtic del Departament d'Hisenda Pública. Jo també explicaré una anècdota. És el catedràtic del Departament on jo vaig fer la tesi. Per tant, era el director i bueno, em fa certa gràcia presentar-lo, perquè és com la meva casa, jo també. I, bueno, si llegeixo tot el que tinc aquí de l'Antoni Castells, no farem la conferència. Per tant, em limitaré a dir que també és el creador o fundador de l'IED, que és un institut de recerca molt important allà a la UB, que ha estat parlamentari europeu, que ha estat conseller d'Economia i d'Hisenda molts anys aquí, i que per tant és un coneixedor de l'economia catalana, de l'economia europea, i bueno, ara aquí fem una xerrada abans de començar, és un coneixedor de l'economia europea i de l'història europea espectacular. Per tant, disfruteu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Montse, professora Vilalta, professor Raya, vull agrair també a l'Eloi Serrano, i per mi, efectivament, i a tots vosaltres, no? Invitar-me a participar en aquest cicle de conferències dins del grau d'ADE, aquí al Tecnocampus. I realment és veritat, quan els he dit, m'ha fet molt goig venir perquè recordo perfectament, bueno, perfectament, recordo que em va tocar, vaig tenir la satisfacció de poder participar en la cerimònia de posar la primera pedra, que jo crec que va ser la meva primera pedra, a més. No? I després alguna altra recordo haver-me fet, però clar, normalment això fa el president i tampoc s'inauguren tantes coses cada dia. Però sí, va ser un acte doncs, que vaig conèixer en aquell moment que anava i recordo concretament quan es posa la primera pedra que es posa un diari dins d'una espècie de cilindre que el mantingui en bon estat, se suposa perquè quan s'hagi de fer un nou edifici i algú vulgui comprovar, d'aquí 300 anys, no, els arqueòlegs, vulguin veure què va passar, quin dia es va fer, puguin tenir constància de que va ser aquell dia d'aquell any i en aquest indret. De manera que sí, és una petita satisfacció poder comprovar que aquella primera pedra ha florit i ha donat lloc en aquestes magnífiques instal·lacions, edificis, no?, del Tecnocampus. Bé, i em sembla també un encert el combinar l'ensenyament normal, reglat, amb aquest tipus de cicle de conferències, amb persones que us poden parlar de temes que, sobretot, el que és important és que us interessi. Quan em van demanar el títol, recordo que vam estar donant voltes, no? Perquè primer vaig dir que la crisi econòmica en la perspectiva de la integració europea, però la professora Vilalta em va dir que haurem de dir desintegració europea, en tot cas, que així tens tota la raó, tal com estan les coses a Europa, no? Desgraciadament. I vam deixar-ho amb una fórmula una mica més neutra, aquesta, la crisi econòmica en el context europeu. Jo crec que realment
és imprescindible situar-la en el context europeu. Imprescindible situar-la en el context europeu perquè molts dels factors que expliquen la crisi tenen que veure amb aquesta realitat europea, perquè la solució, jo crec també, que només arribarà si ens la plantegem amb mesures a nivell europeu, però també per saber que hi ha coses que no són només culpa d'Europa. Part dels problemes són problemes nostres. De manera que s'equivoquen aquells que pensen que nosaltres sols tenim els instruments, els estris, per sortir-nos-en, però també aquells que es treuen les puces de sobre en aquest recurs tan habitual de dir, ah, és que no hi puc fer res, això depèn d'altres. En part depèn del que es faci a nivell europeu i en part depèn del que fem nosaltres. Aquesta crisi, la crisi econòmica, de la qual ara em referiré més extensament, de totes maneres jo crec que no podem abordar la comprensió de la crisi si no la situem dins d'un context que ja no és l'europeu, no és només el geogràfic polític a nivell europeu, sinó un context de crisi més àmplia. Jo crec que estem en aquests moments en una situació en la qual, especialment a casa nostra, vull dir a Catalunya i a Espanya, hi ha la coincidència d'una crisi profunda a tres nivells. A nivell econòmic, a nivell del model d'estat, de les relacions Catalunya-Espanya, i a nivell del que és el funcionament del sistema democràtic. Estem davant d'una crisi profunda de les tres coses. I quan hi ha crisis tan profundes, hi ha moments en els que les coses van bé, el mar està tranquil, el vent bufa en la direcció apropiada i simplement mantenint el rumb i fent petits ajustaments de rumb, les coses funcionen. Hi ha moments en els que no, en els que estem en moments de verdadera convulsió, que hi ha corrents de fons fortíssims i que a més aquests corrents de fons es manifesten també amb onades en la superfície. Hi ha les dues coses. Hi ha moments en els que només hi ha corrents de fons, hi ha moments en els que no hi ha això, hi ha moments en els que només hi ha l'onada, hem d'esperar que passi i tornar a funcionar. Hi ha moments en els que coincideixen el corrent de fons amb les onades. I en aquells moments no s'hi val mirar cap a una altra banda. En aquells moments cal adoptar decisions serioses, decisions realment essencials. I en molts casos hi ha una doble tentació, que és, jo crec, dolenta, que és la tentació o bé del que podríem anomenar lampedusiana pel llibre del Gattopardo, el Tommaso de Lampedusa. Hi ha un moment en què el protagonista diu hem de fer que canviï tot perquè no canviï res. Hi ha aquesta tentació moltes vegades, de grans exclamacions, grans proclamacions, però canvi només de maquillatge. Amb això no ens en sortirem. I també hi ha l'altra tentació, la de voler tirar-ho tot potes en l'aire. No pot ser, agafem la taula, tirem en l'aire. Tot, fer foc nou de tot. És normal, perquè hi ha molta indignació. Però això normalment no resol els problemes. Els agreuja. En moments com aquest, el que cal són canvis de veritat, que és el que costa més a la vida. Canvis de veritat. Vol dir reformes radicals. Jo afegiria de signe regeneracionista. Fer canvis sempre és el més difícil. Fer reformes sempre és el més difícil. Perquè sempre hi ha resistències al canvi. El canvi genera sempre resistències. D'aquells que pensen que amb el canvi perdran part de les seves posicions. La reforma genera més resistències que favorables. Perquè els favorables són favorables potencials, són beneficiaris potencials. I els que perden són perdedors reals. De manera que sempre és difícil fer canvis. Sempre és difícil fer reformes. I només es pot aconseguir jugant molt en sèrio amb els factors fonamentals de la millor política, amb política de veritat, que vol dir amb projecte i amb capacitat de lideratge. Només són possibles aquests canvis quan hi ha una majoria de la societat que, a pesar que veu que els primers efectes poden arribar a ser nocius, es creu, confia en els líders polítics que li diuen al final hi sortirem guanyant tots. És a dir, si aquells beneficiaris potencials confien realment en els dirigents polítics que les duen a terme. Només d'aquesta manera són possibles. De manera que és per això que aquest és el moment de la gran política, de la petita política. I això fa falta per fer front a aquestes tres grans crisis. A les tres, a la crisi de funcionament del sistema polític, que és pavorosa,
en aquests moments, de la confiança dels ciutadans en les seves institucions representatives, a la crisi de les relacions entre Catalunya i Espanya i a la crisi econòmica. I ara sí que entraré directament en aquesta. L'altre us ho apunto per si després no el col·loqui, voleu fer alguna pregunta, voleu fer algun comentari, perquè em sembla que és impossible abordar una sense abordar les altres. Perquè la crisi econòmica és evident també que aquest factor polític és decisiu, gairebé més que en cap altre de les tres que estem dient. Perquè cal fer canvis, i tant, cal fer reformes, i tant. Però els ciutadans han de saber que al final del sacrifici hi ha una situació millor. Si no, no estan disposats a fer-ho. Bé, escolteu, anem ara a la crisi econòmica. De fet, estem vivint, no només per vosaltres, que sou molt joves i per tant la vostra experiència històrica és curta, sinó pels que ja tenim una certa edat, la pitjor crisi econòmica per la que hem travessat des de fa molts i molts i molts anys. L'estem vivint a Catalunya, l'estem vivint a Espanya, l'està vivint a Europa, i de fet, el món ha passat per la pitjor crisi econòmica per la que havia travessat l'economia mundial des de la Segona Guerra Mundial. Dic que ha passat perquè el món ja n'ha sortit de la crisi, el món està creixent. El món va tenir una recessió, l'economia mundial, l'any 2009. És l'únic any, des del final de la Segona Guerra Mundial, en el que l'economia mundial, en el seu conjunt, va estar en recessió. Vol dir que va tenir un creixement negatiu. De fet, ara sabem que la crisi comença el mes d'agost, si el detonant, la crisi ve de més lluny, evidentment, perquè aquestes coses mai apareixen de sobte com si fos un bolet. La crisi ve de més lluny, però el detonant, al moment, és el 9 d'agost de l'any 2007, quan comença la crisi dels actius tòxics, les hipoteques s'escombraria, a Wall Street. I durant l'any 2007-2008 es va trampejant. Hi ha episodis, ja es veu que l'any 2008 anirà pitjor del que s'havia previst, tots els organismes que havien fet previsions els han de rectificar, empitjorant-les. Hi ha episodis realment doncs, preocupants, el crisi d'un banc britànic, que és el nord de Rock, que fa fallida, o que l'han de nacionalitzar, la del Pier Sterns, que és un banc de negocis americà molt important. Tot això, encara la primera meitat. Fins que arriba el cap de setmana de l'11 de setembre del 2008 i cau un banc de negocis molt important que és Lehman Brothers, un dels 3 o 4 bancs de negocis més importants del món. En aquell moment, segurament les autoritats econòmiques i monetàries americanes, vamos, no segurament segur perquè ho han reconegut tots després, no van ser conscients del cataclisme que suposava deixar fer fallida a un banc d'aquesta importància i no van evitar-ho, com després es va evitar. I en aquell moment, des d'aquell moment de l'11 de setembre del 11, dic 11, però de fet, no sé si l'11 va ser el divendres i el cap de setmana doncs va ser quan es va produir. No? Des d'aquell moment fins a mitjans d'octubre, realment l'economia mundial va estar a punt de caure pel precipici. Està a punt de caure del precipici, vol dir, hi havia un desconcert fenomenal, la sensació de que les entitats financeres podien anar caient una darrere de l'altra, i la por d'entrar, no hi ha una recessió, la recessió ja es donava per descomptada, que vingui, sinó que per la recessió es pogués passar a una gran depressió com la que hi havia hagut als anys 30 del segle XX. I durant aquell mes realment va haver-hi una gran incertesa, una grandíssima alarma. Jo recomano que ara que es pot mirar tot doncs, per internet, que reviseu, si voleu, la premsa d'aquell mes i veureu que no estic exagerant. Doncs bé, el que en aquell moment era una alarma molt i molt gran, la por aquesta que us estic dient que passés això, es va aconseguir evitar que passés el pitjor. Es va aconseguir evitar. Que passés el pitjor hagués volgut dir que darrere de l'Iman Brothers haguessin anat caient totes les entitats i que haguessin passat de la recessió a una gran depressió. I això es va evitar per el decidit activisme governamental que va haver en aquells moments, per l'acció decidida dels bancs centrals i dels governs, que abans s'havien equivocat molt, desregulant els mercats financers a partir de la teoria de que tots eren eficients els mercats i que no calia fer res. Parlo perfectament el que va ser el governador del president de la Reserva Federal Americana, que es deia Alan Greenspan, abans que ho fos l'actual, Ben Bernanke, que deia, no, no hi ha bombolles d'actius, això no pot passar,
ells tenen el valor que diu el mercat, els mercats són eficients. I seguia mantenint uns tipus d'interès absolutament per sota del que hauria estat necessari i anaven alimentant aquesta bomba. A partir de la teoria dels mercats eficients. Doncs aquests governs que s'havien equivocat, en aquell moment van estar a l'alçada. I van estar a l'alçada en part perquè havien après les lliçons dels anys 30 del segle XX. I és que quan hi ha el perill d'un ensorrament de l'activitat del sector privat, el sector públic ha d'actuar compensant. I ha d'actuar amb tot. I el governador de la Reserva Federal d'Estats Units, que ho segueixen, que es diu Ben Bernanke, que és un ortodox, en matèria econòmica, no és un keynesià ni molt menys, però és un gran especialista en la Gran Depressió, va dir, de cap manera no podem ara adoptar una política desentenent-nos del que està passant. El Ben Bernanke, que és això, diu, la nostra obligació és evitar que la gent pateixi. Que és el que li toca fer a un governador d'un banc central i a un governant en contra d'aquests que sembla que el que pensen és que la gent ha de pagar, purgar pels seus pecats, no per resoldre els problemes econòmics, sinó com una espècie de sanció moral. Bé, doncs els governs i els bancs centrals, que abans s'havien equivocat molt, van fer el que havien de fer. I gràcies a aquest decidit activisme governamental es va aconseguir una cosa que si s'hagués pogut anunciar abans no hauria cregut ningú. I és que, efectivament, l'any 2009 va haver-hi una recessió, l'economia mundial va estar en recessió, però va ser una recessió limitada a un any. França i Alemanya ja sortien de la recessió el segon trimestre de l'any 2009, Estats Units, Japó i Anglaterra i el conjunt de la Unió Europea el tercer trimestre, i els països emergents, sorprenentment, en tot cas, afortunadament, van resistir molt bé. Mentre que a finals del 2008 el que es temia és que l'ensorrament dels països més avançats s'emportés també als països emergents cap avall, va resultar que no. Els països emergents van mantenir els nivells de creixement i gràcies a ells van aconseguir estirar de l'economia mundial. I de fet, el tercer trimestre ja l'economia mundial estava sortint de la recessió. Gràcies a això, gràcies a aquest decidit activisme governamental. Recordeu, ara hi tornaré, que l'any 2009 la consigna dominant era fiscal estímuls, estímuls fiscals, per evitar que caigui l'economia mundial en el precipici. Ara Europa és dèficit zero, austeritat, consolidació fiscal. No la resta del món, però Europa sí. De manera, aquesta és la realitat. Estic parlant-vos del 2009, estem al 2013. 4 anys després, amb què ens trobem? 4 anys després ens trobem amb una economia mundial que ha sortit de la recessió. Aquest cap de setmana anterior va haver la reunió del Fons Monetari, no? I deien, aquí hi ha 3 grups de països, uns que aniran bé, els emergents, uns que aniran relativament bé, Estats Units, un país europeu, Suècia, i uns que aniran malament, Europa. O sigui, què ha passat perquè 4 anys després el món hagi sortit de la recessió, els altres països estiguin creixent, i el malalt econòmic del món sigui Europa? Ens hauríem de preguntar. Jo, per fer-ho, tractaré d'abordar la crisi en 4 nivells. Jo crec que estem davant de 4 crisis superposades, de les quals 2 tenen que veure amb aquesta realitat europea. La crisi de l'euro, en primer lloc, la crisi de l'austeritat, la crisi dels desequilibris de l'economia espanyola, aquesta és específicament nostra, i la crisi de les relacions fiscals entre Catalunya i Espanya. 4 crisis superposades. I les 4 ens afecten. Primer, la crisi de l'euro. Si a Europa estem vivint les conseqüències d'una unió monetària incompleta. Quan es va fer l'euro, l'euro entra en funcionament el 1 de gener del 99 i en moneda real que fem servir des dels anys del 2001, sembla que és, però des de l'1 de gener del 99 tenim l'euro. En aquell moment es van subvalorar realment les conseqüències de crear una unió monetària sense un conjunt d'altres coses que són imprescindibles perquè una unió monetària funcioni. I aquesta unió monetària el que va provocar van ser uns desequilibris molt i molt grans pels països menys competitius de la zona, que són els països que ara estan passant per la crisi que estem veient. Vol dir Grècia, vol dir Portugal, vol dir Itàlia, vol dir Espanya. Per què?
perquè una unió monetària funcioni, calen institucions monetàries, per suposat, el Banc Central. I aquesta funciona. La gent critica molt el Banc Central Europeu, però dins de tot és l'única institució europea que actua pensant en el conjunt. No? Però també calen institucions fiscals. És a dir, pressupost i tresor. No hi ha cap unió monetària, cap al món, aneu veient, que no tingui a la vegada una unió fiscal. Un pressupost i tresor. Dit d'una altra manera més senzilla, no hi ha moneda sense estat. No hi ha moneda sense estat. Poden haver-hi estats sense moneda, estats que adoptin la moneda d'un altre. Hi va haver una època que algun estat americà ens adoptava el dòlar com a referència. Hi havia una paritat fixa. No? Això es pot fer. Però no moneda sense estat, sinó moneda que no tingui al darrere un govern que tingui un pressupost i un tresor. Això, aneu mirant la història i veureu que no es dona cap cas en el que això succeeixi. Podríem donar, a més, tota una classe sobre les raons teòriques per les quals això és impossible. Efectivament. Però simplement mirem l'experiència, si és que l'experiència serveix per alguna cosa, jo crec que hauria de servir. No? De manera que, sent així, o bé avancem cap a la creació d'una Unió Política Europea amb la seva corresponent unió fiscal, o haurem de retrocedir amb la moneda. De fet, l'ordre en el que s'ha produït sempre històricament qualsevol unió monetària és, primer de tot, unió política. En cas dels Estats Units, no? Unió política. I gairebé al mateix moment unió fiscal. Perquè unió política vol dir un govern. I un govern té un pressupost. L'ordre natural de les coses és primer unió política i al mateix temps unió fiscal. I després, de vegades bastant després, unió monetària. Als Estats Units, per exemple, el primer ministre, el primer secretari del Tresor, que era el Hamilton, el president Washington, i un home crucial per la creació del govern federal americà, va aconseguir que el Congrés aprovés la creació d'un banc. Banc Central. Però amb grans resistències dels estats. Els estats no els hi feia gràcia això que es creés un banc de la govern federal. De manera que van posar la condició, sobretot els virginians, que era el gran estat dels Estats Units en aquell moment, com Alemanya a Europa, per entendre's, doncs van posar la condició de que fos només per 20 anys. I que en aquells moments, el president era Washington, que era virginià, perquè la gent sí que volia que es fes. Però l'home que pesava més a l'estat de Washington, de Virginia, era el Madison, James Madison. I el Madison li va posar la condició al Hamilton de que sí, que realitzem la creació del banc, però només per 20 anys. I es va esdevenir que quan va vèncer aquest termini, el president ja no era el Washington ni el Jefferson, sinó que era el Madison. I el Madison va anar al Congrés demanant que li prolonguessin l'autorització, i el Congrés li va dir que no. I culpa d'ell, perquè ell havia posat aquest límit, no? Si no l'hagués posat hagués continuat el banc. I fins al Lincoln, 50 anys després, no es va crear realment, sent secretari del Tresor, el senyor Salmon Chase, que no sé si és el que dona nom al Chase Manhattan Bank. De manera que la Unió Monetària ve després. Bueno, la Unió Monetària més o menys ja n'hi havia, existia, però l'anaven emetent els bancs. Vostè anava a posar un dipòsit i donaven un comprovant, i amb aquell comprovant doncs podies fer-ho servir com diner. No? Aquesta és la història. De manera que Europa, o avancem de veritat cap a la unió política, la seva corresponent unió fiscal, o serà molt i molt i molt difícil mantenir la unió. De fet, fixeu-vos que des de que va començar la crisi fins ara s'ha produït una fenomenal transferència de poder polític des dels Estats membres cap a Europa. Només cal veure Espanya. Que els pressupostos doncs, els aprova més Brussel·les que el Parlament espanyol. És a dir, hi ha hagut una transferència de sobirania molt gran cap a Europa. El problema és que aquesta transferència de sobirania s'ha produït no cap a un govern europeu escollit pels ciutadans europeus, sinó cap a una instància intergovernamental que és el Consell de Ministres. I dins d'aquesta instància governamental, naturalment, cap a aquells estats que pesen més, que vol dir Alemanya. Si s'ha produït una transferència, sí, però cap a on? Cap al Consell.
I després, si voleu, per delegació cap a la Comissió, la Comissió Europea. La Comissió té molt més poder ara que fa 15 anys, molt més. Fixeu-vos, el comissari Olli Rehn, doncs, beneint tot el que s'ha de fer, envien aquí els seus funcionaris, ho fan, plenen els memoràndums d'understatement, etcètera, etcètera. No? Ara, té més poder, però en canvi, abans la Comissió manava més en relació al Consell que no ara. Ara, en el que és el joc d'equilibris, el centre de gravetat del poder polític a la Unió Europea, s'ha desplaçat clarament des de les instàncies de vocació federal, comunitàries, cap a les intergovernamentals. I això planteja un problema molt seriós. És el problema que els vells líders alemans, començant per l'Adenauer, després de la Guerra Mundial, fervents europeistes, l'Adenauer i el Schmidt i el Kohl, havien anunciat, i el Brandt, el Willy Brandt, tot això és prehistòria per vosaltres, però per nosaltres és la realitat d'Europa, no? Sabeu què deien aquests líders alemans? Deien, hem de treballar a fons per la construcció política europea. Perquè nosaltres volem una Alemanya europea, no una Europa alemana. No una Europa alemana. Perquè cada vegada que a Europa hi ha hagut el vell somni d'alguns alemans de fer una Europa alemana, ha acabat amb tragèdia. Tragèdia total. I això ho sabien molt bé aquests senyors, entre altres coses perquè ells la van viure en directe, aquesta tragèdia. I ho volien evitar com fos. Helmut Schmidt deia, no ens deixeu sols, no ens deixeu sols, perquè conec els nostres vells dimonis familiars. Fem una Alemanya europea, no una Europa alemana. I estem camí de tornar a fer una Europa alemana. En contra d'ell, també, si voleu, perquè la senyora Merkel diu, home, és que si jo demaneu que lideri, però quan lidero em dieu que estic fent una Europa alemana. Sí, si no és aquest el tema. És que una Alemanya europea i una Europa europea volen dir unes Europes escollides pels ciutadans europeus. Potser la senyora Merkel ha de ser la presidenta d'Europa, però escollida per tots els ciutadans europeus. No només pels ciutadans europeus. Què és el que està succeint ara? Ja no ens trobem que sí que hi ha una transferència de poder polític, però cap al Consell. Cap al Consell vol dir cap a Alemanya. I Alemanya, escolteu, ja si fos la senyora Merkel, és que ho tindria molt clar. A mi m'han escollit els ciutadans alemans per representar-los ells i fer el que els convé a ells. I no faria el que ha de fer si sacrifiqués els interessos dels ciutadans alemans pels interessos dels ciutadans europeus. No ho faria, simplement. A part de que no ho faria, jo crec que, com us diria, és raonable pensar que la senyora Merkel fa no només el que convé als ciutadans alemans, sinó el que li convé a ella. I ella vol guanyar eleccions. De manera que no ho farà. I per això estem assistint al que estem assistint, que és una verdadera fractura democràtica a Europa. Fractura democràtica vol dir una fractura entre legitimitat i poder. Vol dir això, i d'una manera mica pedant. Que vol dir, d'una manera menys pedant, que els que votem no manen i que els que manen no els han votat. Escolta, la gent s'estranya de crear un distanciament del sistema democràtic i d'Europa, de les dues coses. Clar que no. De manera que hem d'anar cap a una Europa més unida políticament? Sí. És fonamental. I estem anant? Sí. Per la bona via? No. Això només és possible si els governants europeus que prenen les decisions que ens afecten els europeus els escullen els ciutadans europeus. Només és possible, sí. De manera que Europa està en una situació crucial, que només té una sortida política, que és aquesta. Jo ja voldria votar un president alemany. Si fos el Helmut Schmidt, per suposar, ja es poden presentar tots els espanyols que vulguin. Escolteu, votaria el Helmut Schmidt. La senyora Merkel no ho sé. Enteneu? Ara, votem-lo nosaltres, perquè si aquest president europeu, alemany, s'hagués de guanyar els vots a tota Europa, segurament actuaria d'una altra manera. Segurament no seria tan indiferent a un 27% d'atur a Espanya, per exemple. No seria tan indiferent. Consideraria que austeritat sí, potser sí, però esclar, és que un 27% d'atur és molta austeritat, no? De manera que aquesta és la qüestió en aquests moments. Crisi de l'euro. És molt gran, ens ha portat uns desequilibris monumentals, Espanya grandíssims, no ens enganyem, Espanya arriba uns desequilibris en termes de sector exterior i d'endeutament i de pèrdua de competitivitat perquè estan a l'euro. No hi hagués arribat mai fora de l'euro, mai de l'euro. I això només té una solució si anem cap a una unió política molt més endavant. Hem de fer deures per ser més competitius, per suposat que sí, però no ens enganyem, no hi ha cap país del món on hi hagi una unió monetària
en el que tots els territoris tinguin la mateixa competitivitat, començant per Alemanya. Alemanya, la competitivitat que tenen Baden-Württ i la Baviera no té res que veure amb la de Mecklenburg-Pomerània. Evidentment que no. I no ho diuen pas, no? Vostès de Mecklenburg-Pomerània, fer deures, austeritat, baixar salaris. No, escolti, i per què s'ho poden permetre? Doncs perquè hi ha una unió fiscal que produeix unes transferències fiscals molt importants. Espanya, que tenim la mateixa competitivitat a Catalunya i a Extremadura. És evident que no, no? I per què es pot sostenir? Doncs perquè el dèficit comercial que provoca que hi hagi menys competitivitat a Extremadura, en molt bona part el supleixen amb un fabulós superàvit fiscal. Tan fabulós que tenen una taxa d'atur del 35%. O no sé quan. Vale? És a dir, és un lent país. Sense entrar. Ara els països funcionen així. Has de crear estímuls a la competitivitat, no un superàvit fiscal que els anul·li, però a la vegada has d'evitar que el remei per ser igualment, per sortir-te'n, sigui tenir una taxa d'atur del 30%. Que és el que està passant. I que, evidentment, els alemanys no s'aplicarien a si mateixos, com els americans no s'apliquen, esclar. És igual de competitiu l'estat de Massachusetts que el de Mississippi. És evident que no. Els Estats Units confien molt en el mercat. I diuen, escolti, si és menys competitiu, com que vostè té menys salari aquí del que tindria allà, doncs anirà allà i canviarà de... Clar, molt. Però, a més, hi ha un pressupost federal, eh? És el 25% del PIB i que provoca transferències de renda, evidentment, per valir en part aquesta diferència. I aquí estem. De manera que Europa, primera crisi, la de l'euro. Segona, la crisi de l'austeritat. Aquesta és una crisi sobrevinguda i autoimposada a partir de l'any 2010. Maig del 2010. Sí, recordeu la seqüència dels fets, us dic que el 2009 n'estaven sortint i cap a finals del 2009 ve la crisi del deute grec. Hi ha els primers moments d'incertesa en els quals la gestió que han anat a fer de la crisi i n'ha seguit fent els governants europeus ha estat nefasta i van aconseguir que el que era de moment la crisi del deute grec es anés escampant. No és com si als Estats Units hi hagués una crisi del deute de l'estat de Kansas, és petitó, i ho fessin tan i tan malament que després de Kansas vingués l'estat de Georgia, que ja és una mica més gran, i després del de Georgia el d'Illinois, i després el de Califòrnia, i darrere de tots aquests, tots els Estats Units, i darrere dels Estats Units tot el món. És similar. Escolti, però perquè hi ha una crisi del deute grec hem d'acabar tots aquí com estem en el mig del grup. Doncs segurament no era imprescindible. El fet és que des de maig del 2010, aprofitant que hi ha la crisi del deute d'alguns països, Europa canvia absolutament de doctrina i passem de la doctrina dominant el 2009, que ho segueixen els altres països, que és la dels estímuls fiscals, a la doctrina d'austeritat fiscal, dèficit zero, consolidació fiscal. Vol dir ara, la primera urgència és reduir el dèficit i com més ràpid millor. Aquesta és la realitat. Això es fa a Europa, no es fa als altres països. Els altres països segueixen adoptant polítiques que tenen per un primer objectiu el creixement. Llavors, quan tens molt dèficit l'has de reduir? Sí, però no de manera que acabis perjudicant el creixement. Perquè el nivell de dèficit sobre PIB i el nivell de deute sobre PIB no són els mateixos si el denominador és més alt, no? De manera que si te dediques a fer una política de fer baixar el denominador, doncs aniràs pujant. Per molts esforços que facis en reduir el numerador. Miri. I ara estem instal·lats en precercle viciós recessiu a Europa. Que és, fem retallades perquè hi ha molt dèficit, aquestes retallades tenen un impacte contractiu fenomenal sobre l'economia i aquest impacte contractiu acaba creant més dèficit. Diu, oh, si has reduït una mica el dèficit estructural, sí, hauràs reduït l'estructural, però com que el cíclic ha augmentat més del que has reduït l'estructural, el resultat és que tens més dèficit. I com que tinc més dèficit, tornem a començar el cicle. I així ens hem ensorrat amb aquest entusiasme indescriptible del dogmatisme que s'està aplicant. Aquesta és la realitat. En contra del que està dient tot el món i què està fent tot el món. Començant pels americans, el senyor Ben Bernanke, que ja us he dit, és un ortodox, ha adoptat totes les mesures de política monetària que ha pogut per animar l'economia a créixer, baixar els tipus d'interès fins al límit de zero, alguns diuen que es poden fer negatius, això és una mica antinatural. Els ha deixat a zero, ha anunciat fins quan estaran a zero, i quan amb els tipus d'interès jo no he tingut més, ha utilitzat l'altre instrument de política monetària, que és l'oferta de monetària. I ha inundat el mercat de liquidez. I a més, com que és el governador de l'any central i pot opinar de tot, li diu al govern federal i no baixis el dèficit més de pressa del compte.
Ves-ho baixant, perquè el tens molt alt, però els del Tea Party que s'esperin. Ves-ho baixant, però poc a poquet. Perquè si no, és un impacte contractiu sobre l'economia que no en sortirà. I el Japó, ja heu vist que el nou govern ha decidit fer una inundació de liquidez del 35% del PIB. Perquè el Japó ha dit, s'ha acabat. Objectiu, inflació. Estan instal·lats en deflació des de fa 15 anys, que és un horror la deflació. I una inflació molt gran és horrenda, horrible. Una inflació de més de dos dígits ja és dolentíssima. Però encara és pitjor la deflació, eh? Deflació, penseu que els deutes augmenten de valor, els salaris pugen en termes reals i els has de reduir en termes nominals. Tot el que vulgueu, no? Bé, aquesta és la situació. I el Fons Monetari ha dit de totes les maneres possibles, escolti'm, Europa, prengui-s'ho més calma, això de reduir els dèficits. Ara ho ha dit la senyora Lagarde, que és la presidenta de la directora del Fons Monetari, abans ho havia dit ja l'economista en cap, el senyor Blanchard, que va utilitzar una expressió que em sembla encertadíssima. Diu, la reducció del dèficit és una marató, no un sprint. De manera que s'ha d'anar reduint, però a poc a poc. Perquè la millor manera de reduir el dèficit, sabeu quina és? Créixer. I sembla que estiguem oblidant l'origen, el causal. O sigui, què és que tenim recessió per culpa del dèficit? No, és al revés. No en teníem pas de dèficit fa 7 o 8 anys. Tenim dèficit perquè hi ha recessió. De manera que si es vol reduir el dèficit públic, allò que podem fer és créixer. Si volem reduir els deutes, créixer. Si no, no té solució. De manera que els països que tenen un dèficit molt alt han de reduir, per suposat, Espanya l'ha de reduir, esclar, Espanya no es pot permetre tenir un dèficit del 9,4 com va tenir l'any 2012, no, de 11, o 11,2 com va tenir l'any 2009. Això està clar, l'ha de reduir, però més a poc a poc. I aquells països europeus que no tenen problemes de dèficit, el que han de fer és estimular la demanda, però avui és imprescindible a Europa que hi hagi polítiques d'estimular la demanda per ajudar a créixer aquells que ho necessiten, que avui és tot Europa. Quan mireu la llista de previsions de creixement dels països del món per l'any 2013, doncs els 20 últims, 17 deuen ser europeus. Magnífic rècord. El que és assombrós és que després de 4 anys d'aplicar el 3, aquesta medicina, aquests metges que estan portant el malalt a la tumba, segueixin aplicant la mateixa medicina. Això sí que sembla propi d'una mentalitat molt poc analítica o molt poc experimental. Val entrar al pensament hipotètic o deductiu com empíric, i molt més propi del pensament dogmàtic. Escolti, però pot tenir una sola raó per continuar aplicant aquestes mesures que ens han portat 4 anys després a ser el malalt del món i el motiu de preocupació de tot el món. Però així estem, eh? Així estem. I la veritat és que, com us diria, quan es tracta d'aquesta espècie de fe amb unes creences, les evidències no són l'argument per canviar, eh? O sigui que no acabo de veure com ens sortirem a Europa mentre el pensament dominant segueix sent aquest. I ho segueixo. Sí, ara flexibilitzarem el dèficit per Espanya, però polítiques d'estímul de la demanda d'aquests països ho poden fer. No se n'adopten. I ens trobem amb la paradoxa fenomenal que mentre que Europa té uns fonaments vol dir si mirava el conjunt de les constants vitals, no? PIB. Molt important. Comerç exterior, molt important. Saldo exterior, millor que els americans. Fortalesa de l'euro, millor. Ja no diem que l'hi ha, no, perquè l'hi ha estat volent ara que baixi, esclar. Dèficit públic en el conjunt d'Europa, millor que els americans. Però, en canvi, la situació, en termes de creixement, en termes d'atur, que són les dades que ens compten pel dia a dia, doncs són molt pitjors. Tercera crisi. Aquestes dues són crisis, per tant, a nivell europeu. I Espanya, si Europa no tira, ho tenim complicat. Perquè nosaltres, ja us deia, el dèficit l'hem de reduir. Per tant, si el reduïm, l'impacte contractiu serà menor, però serà contractiu. La demanda interna difícilment s'animarà mentre tinguem els nivells d'endeutament que tenim. Les empreses difícilment invertiran mentre no vegin que les perspectives són bones. Ja m'agradaria a mi que els animal spirits dels empresaris diguessin que això funcionarà. Però de moment, mentre no vegin que hi ha diverses llums al final del túnel, els costarà. De manera que ho hem de fiar molt en que Europa ens arrossegui poguent exportar. Ara, a Espanya també tenim, no totes les culpes són dels altres, o no tots els problemes estan només en mans del que facin altres. A part, els problemes són
problemes específicament espanyols. O sigui, Espanya té, ha tingut, perquè ara s'estan recuperant, uns desequilibris importantíssims. La pertanyença a la zona euro, ja us he dit, ens porta uns desequilibris molt grans. Desequilibris en tres camps, sobretot. En el camp de l'endeutament, en el camp del sector exterior i en el camp de la competitivitat. Que no s'haguessin produït mai si no haguéssim estat a la zona euro. Allà penseu que arriba a tenir l'any 2008, em sembla que és, o no, és el màxim, un dèficit exterior per compte corrent, dèficit comercial, del 10% del PIB. Això mai havia passat. A Espanya, quan arribava el 3 i una mica més de dèficit, saltaven totes les senyals de l'alarma i havia de devaluar. Mai havia arribat un 10%. I un nivell d'endeutament altíssim, que ha seguit creixent fins aquest últim any perquè hem seguit tenint dèficit exterior. I ara tot just hem de començar a reduir. Endeutament, perquè ens entenguem, que porta que, mireu, des de l'any 2000 a l'any 2008, el PIB d'Espanya dins de la zona euro més o menys es manté amb el 10-11%. En canvi, el crèdit concedit per Espanya dins de la zona euro passa del 7% al 17%. O sigui, estem en una bombolla creditícia fenomenal, immensa, alimentada per uns baixíssims tipus d'interès i per uns mercats que, en contra del que deien aquells profetes, deficients no en tenien res. Perquè aquests mateixos mercats, que ara no deixen ni un duro a Espanya, en aquell moment deixaven el que volgués a qualsevol deutor espanyol sense mirar al més mínim la seva solvència. I el mateix tipus d'interès, pràcticament amb 15 punts bàsics més, vol dir 0,15 més, del que pagaven, del que rebien pels bons soldats. Que quan diuen els mercats són eficients, doncs vaja, doncs els creditors que van donar aquests crèdits es van cobrir de glòria, no? I això va anar alimentant una bombolla creditícia, darrere de la qual hi ha una bombolla immobiliària extraordinària. Penseu que d'aquest crèdit que va créixer tant a Espanya, passa del 7 al 17 de la zona euro, a l'any 2007-2008, el 70% del crèdit es donava a activitats relacionades directe o indirectament amb l'activitat immobiliària. Directe. Si diguéssim del creixement del crèdit, seria més. Tot això davant de la passivitat dels mercats i dels reguladors. De manera que sí, es cauen uns desequilibris enormes en aquests tres terrenys. Abans, això es resolia d'una manera, que era devaluant. La crisi dels anys 92-93, Espanya arriba a devaluar-se l'exon 3 vegades el 30% de pessebre. Quan tu devalues el 30%, això que estem dient ara, ajust, els costos han de baixar, s'utilitza una expressió que haureu sentit molt, devaluació interna. Devaluació interna vol dir baixar els costos, dels quals els salaris són els més importants, de la mateixa manera que abans ho feien devaluant la pessebre. Abans, quan tu devaluaves el 30%, de sobte, tots nosaltres, amb totes aquelles amb les que havíem monedes amb les que havíem devaluat, sigui amb el dòlars, o amb Deutsche Marks, o amb altres monedes, amb francs suïssos, érem un 30% més pobres. Diu, vostè quin salari té? Dius, el mateix que tenia. No, digui'm el bon dòlars. Ah, doncs miri, m'ha baixat un 30%. D'acord. Però no ens adaptàvem. Era una medicina indolora. Perquè en termes nominals seguien iguals i perquè l'aplicàvem igual per tots. Això ara no es pot fer perquè estem a la zona euro. De manera que hem de veure com ho fem per recuperar competitivitat sense devaluar. Ah, i això és molt complicat. I és on estem instal·lats. Què cal fer? Doncs el que s'està fent, en part, més coses. Ajustaments, aquests, i reformes. Les dues coses. Com més reformes fem que permetin millorar la productivitat, menys haurem de baixar els costos per ser competitius. I amb això estem. Cal fer-ho? Sí, cal fer-ho sempre que es faci bé. Bé vol dir, fixeu-vos el que dèiem abans, s'han de fer sacrificis. Home, la gent està disposada a fer sacrificis perquè no és tonta i a més els està fent. Amb dues condicions. Primer, que serveixin per alguna cosa. De fet, tots n'estem fent cada dia de sacrificis. Quan fem una opció per fer una cosa, estem renunciant a una altra. Quan estalviem per anar de vacances o perquè els nostres fills puguin anar a fer un màster a Harvard, doncs estem fent un sacrifici. Per què? Per aconseguir aquell objectiu. De manera que sacrificis, sí, si serveixen per alguna cosa. El malalt fa sacrificis, sí, li expliquen bé i raonablement les probabilitats raonables de que és veritat, que es curarà.
Ara si diu, no, no, vostè ha de fer tot això, i ara li hem de tallar una mà, o un braç, i ara l'altre, i després em curo, diu, no, després es mor igual. I llavors no ho fem, i sap què? Bé, que hi ha d'haver capacitat prou credible, si no, no fer, no fer, no explicar su pas de duro, no? De que aquell tractament et curarà. I segona, també està ben ralentit, esclar. Ja està disposat a fer sacrifici si el veí també en fa. Si el veí no en fa. I això és política. Clar, és política. Bueno, és política. Primer tot és saber, ho sabem. Primer el mecànic ha de saber arreglar el cotxe. Clar, això ja se't dona per suposat. I després se't convença, ha de mereixes la confiança d'aquells als quals se'ls demana que facin tot això. De fet, a Espanya, la recuperació de la competitivitat s'està produint. Penseu que en el sector exterior, que he dit abans que va arribar aquest 10% de dèficit, aquest any pot haver-hi superat. És importantíssim. I l'any passat ja n'hi ha sigut, si no fos per la balança energètica. S'emporta un 3% del PIB. I la balança de serveis està creixent molt. L'exterior inclou els serveis no turístics i els turístics. I l'ajustament de competitivitat ha millorat molt. Mira, penseu que del 2000 al 2008 els costos laborals unitaris a Espanya creixen un 40% més que a Alemanya. O sigui que si eren 100 l'any 2000, l'any 2008 a Espanya són 140 i a Alemanya 100. Això vol dir ser menys competitiu. I respecte a la zona euro, un 25%. Doncs ara ja molt bona part d'això s'està recuperant. Ha caigut un 15 o un 20% en relació a aquests països. Mira que s'està produint l'ajustament. Ara cal créixer. Doncs creixem amb tot l'altre, és molt complicat. Catalunya tenim una situació bàsicament... Home, a Catalunya tenim un model econòmic més apropiat per la sortida de la crisi. Més industrial i més exportat. Més a l'alemany, sí. Això és positiu. Però no caiguem en el cofoisme habitual, perquè jo veig a vegades la gent que diu no, és que nosaltres no som com Espanya, som com Baden-Württemberg. Jo dic, home, ja m'he de dir, eh? Sí, l'estructura és veritat que s'hi sembla més. Però els problemes que tenim, anem a veure, el nivell d'endeutament nostre, qui s'hi sembla més? El de Baden-Württemberg o el d'Espanya? I la tassa d'atur, qui s'hi sembla més? No, és que no tenim el 27, no, però tenim el 22, eh? I els de Baden-Württemberg tenen el 7 o 8. I el mercat immobiliari, el boom immobiliari, qui s'hi sembla més? I els problemes del sistema financer, qui s'hi sembla més? Que no caiguem en aquest cofoisme, perquè és la millor manera de resoldre els problemes. No ens enganyem. Tenim més fonaments, bases més sòlides? Sí, però llavors hem de fer-hi les coses i resoldre els nostres propis desequilibris. I finalment, això seré breu perquè em sembla que ja m'estic passant, la quarta crisi és la crisi del model d'estat i de les seves implicacions fiscals i financeres. Sembla evident que la crisi, això sí, no cal posar de mostra i de ser, no estem en plena crisi de relacions Catalunya-Espanya. Aquí el procés estatutari i la sentència de l'Estatut fan saltar pels aires el pacte d'autogovern, que era l'Estatut que s'havia tractat, i des del moment en què hi ha la sentència jo crec que estem en la pura provisionalitat en les relacions catalanes. Per tant, estem en el moment en què s'haurà de decidir quines són les relacions que tenim al futur. I aquí doncs hi ha diferents alternatives. Això va molt acompanyat, evidentment, de tot el que és la crisi de les relacions fiscals de Catalunya. O sigui, una de les raons que ha alimentat el trencament efectiu i polític de les relacions Catalunya-Espanya i l'impuls dels plantejaments per la independència té a veure amb la constatació que les relacions fiscals de Catalunya-Espanya, i no només això, que el poder polític espanyol perjudica molt sistemàticament la nostra economia. Les dues coses. Si unes relacions fiscals que ens suposen un llast important i unes decisions polítiques que tenen conseqüències econòmiques que ens suposen també un llast molt gran. Sí, jo de vegades faig prova i dic que jo li demanaria al govern d'Espanya que fes allò que convé a Espanya encara que també sigui bo per Catalunya. I gent de vegades queda parada. No, però és que és així. Escolta, el Paleix Mediterrani de Mercaderies convé a Espanya, home? I tant. I el factor clau és Madrid. I alguns responsables de l'Estat diuen, no, però vostè, ho saps, què faig? No, perdona, esteu tan imbuïts que el que convé a Madrid és el que convé a Espanya, que al final acabeu d'adoptar les decisions que convenen a Madrid, però no a Espanya. I això és així. El tema de l'aeroport és exactament igual. Per què aquí no tenim l'aeroport que
que potencialment podria tenir l'economia catalana i la realitat catalana i que seria bo per Espanya, perquè la competència de Madrid, perquè estem en una altra competència, competència Barcelona, Catalunya, Madrid. De manera que tot això jo crec que està molt en la mano. I home, hi ha també raons polítiques i raons de tot tipus, no? D'idealisme i del que vulgueu, no? Del nostre sentit de ser, allò que deia el Vicenç Vives, no? La característica dels catalans és la seva voluntat de ser, no? Doncs, però les raons econòmiques i fiscals jo crec que estan molt presents. I en aquests moments estem en plena discussió d'això. I jo soc dels que crec que és molt important en política, deixem parlar en el debat, no confondre els objectius, fer les coses per ordre, no posar el carro davant dels bous, i avui l'objectiu no és independència sí o no, sinó referèndum sí. Però com que el debat sobre la independència està aquí, i una de les coses centrals del debat és la viabilitat econòmica de la independència, jo crec que és molt important que aquest debat es faci. Com el fan a Escòcia, a mi em resulta admirable veure com són capaços de plantejar les coses amb rigor, no? I posant dades sobre la taula i arguments, i després s'ha de buscar per prendre la seva decisió, i evidentment el que les posa té la seva posició i ho pot dir, i no vull independència, però sé que tindrem aquestes dificultats. De manera que el que és important és que es pugui fer amb tot el rigor. Jo la meva posició amb això és molt clara, no? Jo crec que quan em diuen és viable econòmicament una Catalunya independent, políticament. Si la independència política és viable econòmicament, jo dic, esclar que ho és. Vol dir, si són viables Lituània i Malta i Xipre, per què no pot ser viable Catalunya? Que seria la onzena o dotzena potència econòmica dels 27 i el 28 si s'hi afegís. Esclar que ho és. La qüestió, el segon punt és, no és si és viable econòmicament, és si és viable políticament. Aquesta és la qüestió clau. Aquest és un conflicte polític, no econòmic. I els que políticament estan en contra de la independència de Catalunya utilitzen l'argument de la inviabilitat econòmica perquè no hi hagi independència política, però no per raons econòmiques. És dins del combat polític que s'utilitzen aquestes raons. I finalment, el que jo crec que això sí també, és que el que no és viable, evidentment, és una Catalunya independent econòmicament. Si per independent entenem autàrquica. Com entenem la independència política? Això sí que no és. Només és possible la nostra economia interdependentment. I sobretot, per mi, només és possible avui dins d'Europa. Política i econòmica. També econòmica. Si el que no és viable, aquí ho podem parlar tant com vulguem, és una Catalunya que quedés fora de la zona. O, si ho seria, uns costos enormes, aleshores. I jo crec que aquests són factors perquè el debat es pugui fer amb el màxim rigor i amb la màxima transparència, amb els màxims elements de judici, no a partir només de les posicions polítiques de cadascú. Les posicions polítiques han de ser, esclar, si és un conflicte polític. Però el que no pot ser és que adulterem, amaguem, maquillem les dades, les presentem només en funció de les nostres posicions. Això cal un estatat total des del punt de vista intel·lectual. Perquè són els ciutadans els que han de decidir. Si no s'entraran els ciutadans, és que no es prendre una decisió sense tenir tots els elements. Els elements han de saber que tenim aquests avantatges, tenim aquestes avantatges, ens passarà això, haurem de passar per aquestes etapes, i ens acabarem sortint o no. D'acord, aquestes són les qüestions. Ja veieu que al final, en tots els quatre crisis, us he dit, el factor polític és sonat. De manera que les crisis econòmiques, les quatre superposades, són molt serioses. Però totes tindrien solució si fóssim capaços d'encertar política. Política i economia sempre van de la mà i mai com ara. Molt bé, ha estat un plaer poder estar en aquesta sessió. Yeah.
Bueno, és que estem en aquests moments ja... El 2008 ja vam créixer molt poc, és el 2006. I, vaja, portem... és el sisè any, poca broma. És el sisè any que estem situats en una... I de fet, és un double dip, és a dir, estem ara amb el doble U. I ara estem a la part baixant, de la segona part de baix de la doble U. O sigui, baixem, el 2009 recessió, el 2010 aguantem una mica, el 2011 també així, 2012 recessió, 2013 tindrem recessió. Aquestes, quan s'ajunten crisi recessió i crisi financera, diuen tots els savis, anava a dir la Carmen Reicher i el Rogoff, però es veu que es van equivocar estrepitosament quan van anunciar allò que el 90% del deute ja era insolvible, però jo crec que segueixo considerant que són dos grans experts. Que quan hi ha aquesta suma de dues coses, 10 anys no te'ls treu ningú, 10 anys per acabar de pair. Aquí hi ha una gràfica molt interessant, que és quant temps tardes en recuperar el nivell d'atur d'abans de la recessió. I si tu mires, mira, els anys de la transició democràtica van tardar uns 10 anys. Del 77 al 86, més o menys. Els anys 92-93, 3 anys. I ara encara estem baixant. O sigui, que aquí podem tardar. Previsions relativament optimistes diuen que el 2020, o millor, perdó, una previsió d'un expert que vaig veure fa poc deia que el 2020 podem estar al 13,5%. O sigui, encara 5 punts per sobre del moment en què estàvem abans. I el 2020 farà 12 anys. De manera que Espanya s'ha d'acabar de digerir tot això. Jo crec que el desequilibri que queda ara per resoldre és el de l'endeutament. S'està anant ja bastant ràpid. Hi ha un excés encara important d'endeutament, ja surt d'endeutament, però probablement el 2015 aquest es pot haver digerit i a partir d'aquest moment, teòricament, hauríem de començar a créixer tasses modestes, però començar a créixer i a crear ocupació, com a reduir la tassa d'atur. El Japó ha estat instal·lat en aquesta situació que tu descrius molt bé, l'Ele, en una situació d'inflació terrible des de mitjans dels 90, i ara cal veure, perquè ara s'ha fixat aquest objectiu realment molt ambiciós, d'injectar de liquiditat tota l'economia, també estímuls fiscals, amb l'objectiu de tenir una inflació del 2% i sortir de l'inflació. Sí, aquí tenim, ara li comentaré, tenim sempre l'equívoc que diem nou model. És que a mi em sembla que hi ha un plantejament, i el fa tothom, avui no li critico a vostè, tothom diu ara un nou model. De fet, és veritat, el model el vam pactar el 2009, entrava en vigor el 2009, i al cap de 5 anys s'havia de revisar alguns aspectes del model, però no inventar un nou model. Escolta, els Estats Units tenen el model, i van fent canvis sobre el model, reformes. A Alemanya tenen el model. I han fet no sé quantes reformes, algunes de la Constitució. Però el model és el model, no? I es pot descriure d'una manera molt senzilla i amb tres paraules li podria dir, amb tres paraules no, amb tres frases li podria dir com és cada un d'aquests models. I aquí aquesta cosa ja de dir, anem a fer el nou model, ja és realment, demostra que no ens en sortim. Efectivament, som 5 anys, per tant del 9 al 13, si l'any que ve ja hauria d'haver-se pactat la revisió. No, jo crec que el model que vam pactar el 2009 era un canvi transcendental. Canvi transcendental per concepció del model. És un model que es basa en les dues potes que s'ha d'inspirar un model de finançament. És, mira, jo tinc la capacitat de decisió sobre els meus impostos, ja vam arribar molt lluny, 50% de l'IRPF, 50% de l'IVA, 58% dels especials. Sobre aquests impostos tinc molta capacitat de decisió. Aquí quedava una pota molt important, que era la l'administració tributària, que l'Estatut era inequívoc, sabia que era un consorci i no havia manera que això es pactés en Madrid, perquè ells volien fer maquillatge. I no vam voler fer maquillatge amb nosaltres. Escolta, l'Estatut diu que s'ha de fer un consorci, on s'ha de fer un consorci. Segona,
a partir d'aquests ingressos, com que jo tinc més, les comunitats que tenen més capacitat fiscal, contribueixen els que en tenen menys. Com? Doncs el 75% d'aquests ingressos es posa en un fons comú i es distribueix als hospitals de necessitats. I aquest 75 pot anar-se revisant, són les coses que es podria revisar. Escolta, és que és molt arribar al 75. Però fixi's, ja van donar un canvi fonamental, que és que el 25% del que nosaltres pagàvem ho quedàvem nosaltres. Amb la qual cosa, els que tenen més capacitat fiscal tenen més ingressos. En la línia del que hi ha els països que funcionen. De manera que des d'aquest punt de vista, el canvi que es fa el 2009 és essencial. Què passa? Passen dues coses, una, tres coses. Una, i va representava tot l'altre igual, un increment de 3.800 milions d'euros. Que és moltíssim. Moltíssim. Van passar tres coses. Primera, que en lloc de deixar el model així i anar-hi gradualment, per evitar que els que hi perdien i perdessin, es van introduir dos pròtesis, que són, com que li van dir, fons de suficiència, per mantenir l'estat quo dels que hi perdien, i per compensar les hores, els que hi havíem de guanyar, es va inventar el fons de competitivitat. I aquestes dues pròtesis ja desnaturalitzen completament. El fan molt difícilment comprensible, fan que no funcioni com ha de funcionar, etc. Segona, l'Estat, com és habitual, no compleix els pactes. L'Estat espanyol té una dificultat intrínseca pel pacte. Està acostumat a imposar-se, no a pactar. No sap el que és pactar. Pactar és una forma d'humiliació per ells. De manera que quan pacten, per ells és una treva per tornar a buscar els seus objectius. I això és el que hem fet. Pacten, però després ho compleixen. I és el que ha succeït amb uns governs i amb els altres. Em vaig trobar ja al final del meu mandat, estàvem en l'any 2010, fixi's, vam ser un any, que vaig haver d'enviar una carta, que vaig voler aquesta que fos oficial i registrada, i a mi la vicepresidenta del moment, en aquell moment, que es confia que això no podia ser. I tercera, la crisi. Llavors, la crisi que provoca un ensorrament enorme dels ingressos, que fa que hi hagi un dèficit molt gran. És la raó del dèficit. El dèficit no és com han dit alguns fent demagògia barata que aquí vas a gastar moltíssim i no sé què, res. Home, escolti, no sé com seria d'economia i finances, si hagués pogut contenir una mica més les despeses, ho hagués fet, m'entén? Ja m'hagués agradat. No, no sóc partidari de dir que tot el que es va gastar seria de... Si algun retoquet s'hagués pogut fer, però fonamentalment el dèficit és perquè s'ensorren els ingressos. De manera que, esclar, ja pot vostè tenir un millor model que vulgui, que si hi ha una recessió com la que estem tenint i un atur com la que estem tenint, doncs el finançament autonòmic no funciona. Però és que jo els deia, clar, quan passava això, no, oh, fixa-s'hi, això demostra que el model no és bo. I, escolti, perdoni, l'any 2009, perquè no s'han estat fins al 2009. L'any 2009 és que el land de Baden-Württemberg ha tingut superàvit, o ha tingut també dèficit. És que l'estat d'Illinois ha tingut superàvit, o ha tingut també dèficit. I que també és culpa del model de finançament de Catalunya. No, és que hi ha recessió. Ah, ara aquests senyors van sortir de la recessió al cap d'un any i nosaltres no. I què vol que li digui? De manera que això no resisteix ningú, és clar. No hi ha cap finançament que pugui funcionar bé en una situació de recessió com la que tenim. No sé si he contestat la seva pregunta. Em sembla que sí. És de les vegades que parlo més d'aquest punt, perquè des que vaig plegar no he volgut parlar massa. Jo t'hi deu passar, no? Sí? Espero que sigueu discrets. Ha sido muy larga y no se sabe exactamente con qué tipo de sector que tiene que salir de ella. En vista los incidentes bélicos en los países del Golfo y de Corea del Norte, los ataques de Estados Unidos, que tienen excedente de armamento, que hay en los países europeos y de la OTAN, y las grandes empresas de las cuatro potencias que son Estados Unidos, la Unión Europea, China y Rusia, en el Oriente Medio, ¿usted cree que la salida de la crisis, al igual que en 1929, trajo una gran guerra? ¿2029? Ah, como en el año 2029. Hombre, yo que encontremos otras salidas de la crisis, francamente. No, vamos a ver. Esta crisis, esto he tratado de insistir mucho en ello. He tratado de... En català ho entens, eh? He tratado de insistir molt en això, eh? En aquests moments, afortunadament pel món i desgraciadament per nosaltres, no és una crisi mundial, és una crisi europea. Bàsicament, eh? El que passa és que Europa és tan gran que en part, esclar, en part es pot arrossegar. Sí, fa molt més difícil la recuperació global. I per això el món està molt preocupat pel que passa a Europa. Fins que es reuneix el Fons Monetari i es dedica a parlar d'Europa. I tant és així que hi ha reunions de l'Eurogrup
Doncs hi ha hagut alguna que ha vingut, va venir el Timothy Geithner, el que era el secretari del Tresor americà. Imagini's, a dir-li, escolteu, ara què feu? I el Fons Monetari, no? Europa sí que tenim un problema. A veure, jo crec que el problema d'Europa aquesta vegada no acabarà en guerres, perquè és veritat. La tradició, des de la guerra franco-prussiana fins a la Segona Guerra Mundial, és que abans he dit, l'Europa alemana acaba portant aquests desastres. Aquesta vegada això està descartat. Sí que pot portar la ruptura de l'Europa. Això sí que és un perill. Home, a veure, el moment més crític ha passat, jo crec que va ser fa un any, realment, els mercats i el món no descartava aquesta possibilitat. Les nostres guerres són guerres diferents, no? També amb moltes penalitats, amb gent que pateix, afortunadament no amb violència ni amb morts, no? Però a Europa s'està produint, sí, dins de la zona euro, un desequilibri molt gran entre els països creditors i els països deutors. Cosa que no passaria de cap manera si hi hagués unió fiscal i no hi va en cap lloc. I això no té pinta de resoldre's massa bé. De manera que dius, una crisi que acabi portant a la ruptura de l'euro, ja us ho dic, no hi ha moneda sense estat. De manera que avancem de veritat cap a l'estat o que considerem amb la moneda, això sí que no tinc clar. Si arribéssim a la conclusió, fixa't, que l'euro només és possible amb unió política, cosa que jo crec, i que la unió política no és possible, això no sóc un ingenu. És evident que hi ha enormes dificultats per l'unió política, perquè els països, les poblacions, no veuen clar. Si arribéssim a aquesta doble conclusió, el millor que es podria fer és una voladura controlada, per no entendre tan mal. Això és el millor que es podria fer, i per mi la millor voladura controlada seria que sortíssim de l'euro, que anéssim a crear, no que sortissin els febles, sinó fer l'euro plus, que sortin els rics, perquè és la manera aleshores de compensar creditors i deutors, perquè si surten els febles no té solució, hauran de devaluar, la devaluació farà que els seus deutes encara es multipliquin més i els seus problemes acabaran en default igualment. Si surten els rics, revaluen, els deutes dels pobres baixen, i esdevenen més competitius, és a dir, pel conjunt és millor. És el que va dir el Soros, Alemanya. Lidera o surt? Leave it or leave it. Guerra, no, trencament. A veure, guerres... Jo tampoc no soc un expert en aquestes qüestions, però el que llegeixo és que no és fàcil, no? No és fàcil perquè... Com ho diria? Guerres locals sí que n'hi ha. Hi ha algunes molt preocupants, no? Risc d'una gran guerra hauria de ser, jo crec, entre Xina i Estats Units. I aquí, encara que no sigui la crisi del terror de l'època de la Unió Soviètica i dels Estats Units, jo crec que és la destrucció mutua de la vida, no? Tampoc no veig fàcil que hi sigui, no? Més aviat pot haver-hi un temps per part d'uns i d'altres de evitar que les guerres locals passin a majors, per exemple, amb Corea, han tractat els dos. Jo crec que aquí més s'adonaria a Xina que als Estats Units d'evitar que això passi a majors. Però amb la Xina no hi va, això allà el Kissinger ho explica molt bé, els xinus miren a molt llarg termini. Són partidaris sempre de les acumulacions parcials de forces, tenir molt en compte la relació de forces, res és el que sembla. Els americans són més brutos, però no comencen guerres els americans. Home, es comencen amb els pocs, amb els mundials, vull dir. Es comencen amb l'esclada de Nicaragua o a Guatemala, és a dir, ho entens, no? Però una guerra en Xina, bona que estigui en el seu interès. Ara, això no es clou, sigui guerres parcials i guerres locals. Unes tribus, per exemple, el foc de bèl·lic potencial d'Iran i Israel, doncs no ho sé, si vas dir, no ho sé. ¿Qué tal? Yo intentaré no hacer demagogia. No el sento gens, Sí, que yo intentaré no hacer demagogia porque... Malament si m'ha denunciat això, vol dir que estarà russant-la, no? Com vostè ja ha partit abans del temps, bueno, jo vaig a parlar de coses que potser és molestant. Parli més fort perquè si no, no hi haurà problema perquè no l'escoltaré, o sigui que no. Vostè ha parlat moltes vegades en aquesta conferència sobre que el tema de la popularitat d'aquesta crisi és moltes vegades de la desregulació. I jo, evidentment, no puc estar d'acord amb això. Jo potser penso que és més un tema
de la regulació de la desregulació. O sigui, què és el que anem, què els polítics pensen que és el que anem a desregular. I, evidentment, com només desregulem un sector, evidentment, el sector que està desregulat tothom entra, provoca una bombolla i aquí, doncs, el divertit. Després, ha explicat també que quan falla el sector privat, des del sector públic, doncs s'ha d'injectar diners, i això està, bueno, teoria keynesiana, que està molt bé, no? Però, clar, llavors, a la seva gestió, durant el dos, des del 2003 al 2007, ahir el 2010, perdó, el sector privat anava bé i es va triplicar el deute de la Generalitat de Catalunya. Volia que, si em volia fer una reflexió sobre això. Bé, aquesta última, me n'alegro que em faci aquesta pregunta. Clar, perquè sí. Volia parlar d'Europa i vostè... No, no, m'agrada molt aquesta pregunta. Quina és la seva gestió de la Generalitat? Miri, quan nos... això precisament... a veure si recordo les xifres exactes. Quan vam arribar al govern l'any 2003, ho dic perquè amb aquesta qüestió vostè no n'ha fet gens de negoci, però se n'ha fet molta, molta. Hi ha hagut articles que han dit verdaderes disbarats. Entén? Miri, nosaltres arribem al govern l'any 2003 i el dèficit, el deute de l'any 2004 a l'any 2007, o sigui aquests 4 anys, anys dels que hi va haver crisi, puja exactament a 0,15 punts anuals. El pes del deute, en aquests 4 anys, puja 0,6 punts. Aquesta és la realitat. I sap per què? Perquè encara que nosaltres vam reduir el dèficit, quan vam arribar n'hi havia. Quan arribem, fem aquell informe econòmic financer, els dades oficials deien superàvit de 200 milions. Fem un informe i després, després naturalment, la intervenció general de l'Estat ens va donar les seves dades, que eren les mateixes. I van dir, no, el dèficit és de 1.260 milions d'euros. 1.260 milions d'euros de dèficit vol dir un endeutament de 1.260 milions per pagar el dèficit. Són 0,6 punts del PIB. De manera que encara que del 2004, el 2003, el 2007 es va anar reduint fins a deixar-lo gairebé 200 milions. Fixi-s'hi, ho vam deixar gairebé 0. Està seguint dèficit. I si hi ha dèficit, augmenta el deute. Per això augmenta aquests 0,6 punts. Que és molt poc. De l'any 2008 a l'any 2010, aquests 3 anys, el deute augmenta exactament, sembla que és 10,5 punts. Passa del 8 al 18. I sap per què? Perquè hi ha dèficit. I de quan és el dèficit? Doncs de promig 3,5 punts del PIB cada any. És molt, és raonable. És el que ha passat tot el món. I els anys 11 i 12, que no és culpa del govern tripartit, l'any 11 augmenta 4 punts el deute. 4. De manera que va augmentar molt més en aquells anys que ara? No és veritat. Va augmentar perquè es va gastar pel tort i pel dret? Menys veritat. Augmenta els anys que hi ha recessió perquè hi ha dèficit. I el dèficit és perquè se'n sobren els ingressos. Pensi una cosa, miri, un impost que no és dels més importants de la Generalitat, que és transmissions patrimonials, va passar de 4.000 milions en el moment culminant, que és el 2006, a 1.200 milions l'any 2010. Cau un 80%, un 70%. No? De manera que si un impost cau el 70%, i no era els més importants, representava el 20% del total dels impostos. Altres eren molt més. I ara què? Però esclar, si un impost que representa el 20% cau un 70%, sap quina feixada fan el total? Un 14%. Un 14%, només aquest. De manera que aquestes són les dades. Jo me n'alegro que m'hagi fet aquesta pregunta perquè almenys vostès estaran en condicions a partir d'ara de saber quina és la realitat, no això que expliquen alguns. L'altra qüestió de la desregulació, no, jo coincideixo totalment, vostè té raó, la desregulació n'hi ha només al mercat financer. O sigui, aquí tenim globalització, a partir dels anys 80 es produeix una globalització dels mercats financers sense la contrapartida d'un poder polític regulatori. I això és el que acaba portant el que va. Perquè hem de tenir una cosa molt clara. No hi ha mercat sense estat. No hi ha mercat sense estat. És a dir, sense regles del joc i institucions que les facin complir. Sense això, no funciona el mercat. I si els mercats, a més, són mercats que tenen falles de mercat, com és els financers, més. De manera que, o quan no hi ha correspondència entre l'àmbit d'actuació dels mercats i l'àmbit d'actuació dels poders polítics, sempre acaben havent-hi problemes d'eficiència com els que hem tingut. Sí,
I aquí ens trobem aquesta situació. Jo recordo que, escolti, no es podria dir el Financial Times, deia, miri, globalització financera sense poder regulatoris financers globals no funciona. De manera que o tornem a mercats financers nacionals o fem poders regulatoris globals. I és així. I ara estem en el moment de trobar-ho, això. L'any 2009 ho deia tothom, això. Després ja la gent se n'oblida, no? I tornem a caure en els mateixos pecats, que som sumàrates. Això ho explica molt bé Dani Rodrich, i a més lliga amb el que he comentat abans de la democràcia, no? Dani Rodrich, que és aquest gran economista americà, parla del trilema. I diu, d'aquestes tres coses, només se'n poden tenir dues. Les tres a la vegada són incompatibles. I les tres són globalització econòmica, democràcia i sobirania nacional. De les tres dues. Si volem globalització i sobiranies nacionals, no hi ha democràcia, és el que està passant a Europa. Si volem globalització i democràcia, la sobirania ha de ser global. I si volem globalització, si volem democràcia i sobirania nacional, no hi pot haver globalització. Que puguem anar als altres a nivell nacional. Molt bé, alguna altra? No és algun d'aquest, no? No, l'hi deixarem. L'hi deixarem. Has parlat de la Unió Política, sense una Unió Monetària, sense una Unió Fiscal, o que el mateix una Unió Política no pot ser. Hi ha unes experiències històriques que ens expliquen o que t'ensenyen com la Unió Monetària Llatina o l'Escandinava, que tenen problemes també amb aquest funcionament. La Unió Política, penses que posaria en escac el concepte Estat-Nació que hi ha hagut des del 18, i com s'encaixaria això? És a dir, es pot construir un estat sense nació? Això és molt bona la qüestió, clar. A veure, es pot construir un estat plurinacional. Quan hi ha més d'una nació però necessitem un sol poder polític, doncs l'estat només pot ser plurinacional. I quan es nega la realitat, hi ha els desastres que hi ha a Espanya, per exemple. Que es nega la realitat, que és que hi ha més d'una nació a Espanya. A Europa, la gran qüestió és que realment els estats que pretenen que mantenen la sobirania tenen sobirania de veritat? Perquè o hi ha correspondència entre l'àmbit d'actuació dels mercats i l'àmbit d'actuació de la política, o si no la política no és eficaç. És el que està passant a Europa. Jo sempre recordo una frase que em sembla sempre molt, molt encertada del que va ser president de la República Federal de l'Alemanya els primers anys dels anys 2000, que es diu Johannes Rau, que deia: Europa és la resposta i no la causa de la pèrdua de sobirania dels estats. Els estats ja l'han perduda, la sobirania, és un altròdic. La globalització fa que perdi sobirania davant d'uns mercats que et superen per tot arreu i davant dels quals les teves decisions no són eficaces. Només ho són si les prens al nivell en el que actuen aquests mercats. Que en moltes coses és europeu i en algunes, financera, és més que europeu. De manera que l'estat-nació segueix existint, sí, i segueix havent una identificació dels ciutadans amb els seus representants escollits, sí, i un sentiment nacional, sí. Però aquest estat-nació és eficaç avui per controlar els seus mercats? No. L'estat-nació era eficaç davant del mercat nacional, no davant d'un mercat que no és nacional, ja. De manera que l'única manera de recuperar sobirania, de recuperar és compartir-la. Això sí que ho dic. Només tindrem sobirania si la compartim. I després ve l'altra qüestió. Dius, com ho fem aleshores si no hi ha aquesta nació europea? Fent un estat plurinacional i creant un sentiment de subjecte polític europeu. I invertint la dinàmica actual. O sigui, el demos europeu. Perquè sense aquest sentit de pertinença és molt difícil que hi hagi una realitat política. I la lògica actual porta el tot el contrari, porta l'antidemos. Perquè Europa és el culpable de tot el que ens passa. Seria molt diferent si hi haguessin eleccions a nivell europeu. Perquè hauries d'aixecar un projecte europeu i buscar els vots a tot arreu, però avui no. Avui les lògiques són nacionals. I el que diu Espanya és, la culpa la té Alemanya. I els alemans diuen, per què hem de pagar aquests bancs? I els altres, així sí que no construiràs aquest sentiment de comunitat, d'identificació amb els altres, no? Al revés, el que creus és el sentiment de greuge amb els altres. Molt bé. La Unió Política és un gran mecanisme de nation maker. És un gran mecanisme. La pròpia creació d'un govern europeu crearia lògiques centrípetes, no centrífugues, com són les que hi ha ara. Ara imperen les lògiques centrífugues. Però això voldria dir que s'hauria d'aixecar una gran bandera de federalisme europeu, bandera política, i
mai, això costa molt. Perquè ho han de fer els mateixos que a l'hora de la veritat es viuen els vots a escala nacional. Bueno, molt bé. Tocastell és molt, molt interessant, no? Ja ho veieu, com Tocastell és un europeista convençut. No? De fet, va estar 8 anys... 6. 6 anys... al Tribunal de Comptes Europeu. Exacte. Sí, sí. I per tant, la gran part de la seva trajectòria també professional a Europa. Jo crec que hem tingut un privilegi, no? Suposo que ja ho sabeu, és veritat, tots els periodistes que demanen poder parlar amb el doctor Castells, i a nosaltres, i ni ara no es podria gaire, i jo crec que ha tingut una deferència amb nosaltres, i bé, s'ha expressat amb molta sinceritat, el que li deia. I ens ha donat el seu punt de vista. Bueno, és que el suficient, no? La vida acadèmica, crec que ens hem entès molt bé i així és com nosaltres ho hem de valorar, oi? Aquesta visió acadèmica que hem de tenir, vosaltres sou estudiants en aquests moments i esteu una assignatura, eh? Esteu, l'hem d'avaluar amb la vostra presència. Agraïm-li una altra vegada novament, agraïm-vos a vosaltres, la veritat és que crec que sou un bon grup d'estudiants, oi, Josep Maria? No, amb les cares que són altres, és això, la direcció del centre és super orgullosa i el director de l'assignatura també. Fins al dilluns que ve que tindrem una altra. Molt bé.